simplement és. És màgia, és puresa, és llibertat de creació i personalitat. És un projecte on les diferències no resten, sinó que sumen i, a més, ho milloren tot. És un espai d'aprenentatge continu, tant a nivell personal com social, ja que si observes bé al teu voltant pots connectar contínuament amb essències de persones inoblidables. Aquest projecte ens permet saber que realment només amb el cor és com s'hauria de fer tot, perquè així, i només així, sorgeix la màgia real. Aquella que quan l'anomenes fa que t'emocionis. Per tant, aquest projecte no és res més que una fantasia en estat pur. La fantasia, doncs, potser és això. Poder sortir de la realitat per fer-la més bonica.